aquest any, que és la 31a jornada d'infermeria de la corporació, sobretot hem volgut destacar el lideratge dels equips d'infermers i de les infermeres dintre del sistema. El lideratge, la seva innovació, la seva aportació dintre de la recerca en el sistema de salut i sobretot quin és l'impacte que tenen les infermeres a la salut, tant del sistema com a la salut dels centres com a la salut amb els nostres pacients que estem atenent. Passem tot el dia de la jornada amb aquest impacte, tant des de la docència, des de la recerca, des de la investigació, com també des de les experiències dels propis professionals, on ens expliquen què és el que estan aportant dia a dia als equips de salut i, per ende, què és el que transmetem directament als nostres pacients. Per això comptem amb la doctora Sònia Sevilla, que és l'adjunta a la gerència de cures del Departament de Salut, perquè ens faci una explicació, ens faci la seva conferència explicant el pla estratègic de la professió infermera del Departament de Salut. Des de la gerència de cures del Departament de Salut, el que fem és intentar impulsar la transversalització de les cures. Això significa que totes les infermeres i tot l'equip d'infermeria i les professions de les cures estem i liderem les cures en xarxa i impulsem la transformació del sistema de salut. A banda de l'interès professional, que evidentment els professionals de la salut sempre hem d'estar al dia i actualitzats i és una bona oportunitat per conèixer els nous estudis, a banda d'això, per mi de veritat que les jornades d'infermeria sempre són una gran oportunitat per trobar-me amb els companys de Blanes, donat que la corporació està molt repartida territorialment. Jo vaig començar a treballar a l'Hospital de Blanes i llavors de venir a Calella he perdut molt de contacte i és aquell cop l'any que sempre ens retrobem, que fem corporació i que per mi et dona molt de sentit de pertinença realment a la corpo i trobar gent de fa molt de temps i recordar aquella època quan vam començar i principalment per això.